Bon dia, amigues i amics de Compromís Primavera Europea. De nou ací, a Estrasburg, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Un Parlament que dins de poc votarà un informe molt especial, molt important per a nosaltres. L'informe de l'actuació durant l'últim any del BEI, del Banc Europeu d'Inversions. I és molt important perquè hi ha una esmena en la qual se condena l'actuació d'aquest banc per haver prestat els diners a aquesta operació tan catastròfica que és l'operació Castor. Ja sabeu, en les comarques del nord del País Valencià i del sud de Catalunya, el que això va representar, els moviments telúrics, els moviments sísmics i després que, com ha acabat aquell negoci, no? Que la ciutadania haurà de pagar 1.500 milions d'euros. Doncs bé, en aquesta esmena se condena al Banc Europeu d'Inversions per haver prestat els diners sense tindre en compte que hi havia informes molt clars que deien que aquesta activitat seria perillosa i sense haver monitoritzat i controlat com s'utilitzaven els diners. Anem a veure què és el que voten respecte a aquesta esmena els grups majoritaris, el Partit Socialista i el Partit Popular. Nosaltres ho seguirem molt a prop. Ahir tinguem una reunió amb la plataforma en defensa de les Terres del Sénia i ells estaven realment il·lusionats en que aquesta victòria moral s'aconseguirà en l'aprovació de l'esmena. Una esmena que també diu que hem de buscar fórmules per a que la ciutadania no acabe pagant aquest negoci privat que ha sigut un fiasco. No acabem pagant aquests 1.500 milions d'euros. Com a mínim, la lluita continua viva i continuem treballant per a que això no passi. I permeteu-me que vos conte un parell de coses que s'han aprovat així en el Parlament i que són coses que ens afectaran d'una forma molt quotidiana. M'agradaria sempre intentar explicar que allò que s'aprova en el Parlament Europeu després ens afecta realment a la nostra vida de cada dia. Una de les coses que s'ha aprovat és l'estratègia europea de l'alcohol, una estratègia que pretén evitar tots els riscos d'alcoholisme, de la dependència de l'alcohol, tots aquests estragos que està causant la dependència de l'alcohol i que està afectant sobretot a la població més jove. Per a l'any que ve s'ha obligat des del Parlament, a la Comissió Europea, a legislar, és a dir, a fer una normativa, una directiva d'obligat compliment per part dels estats per a evitar que el consum d'alcohol se continuï disparant per a evitar que el consum d'alcohol siga absolutament descontrolat, com està passant en moltes ocasions per part de la joventut i per a evitar que la publicitat de l'alcohol tingui aquesta agressivitat que aconsegueix que molts joves caiguin en la dependència de l'alcohol. L'alcohol està causant moltes morts, està causant molts accidents, està causant molts perills i és important que, tot i que nosaltres som un continent que tradicionalment ha produït alcohol, el vi, la cervesa, etc., això no siga un obstacle per a una vida saludable i no siga un obstacle sobretot per a impedir aquesta dependència de l'alcohol que està fent tant de mal. I una altra de les coses que hem aprovat així en aquest Parlament, i a més a iniciativa nostra del nostre grup dels Verds Aliança Lliure Europea, on estem en Compromís Primavera Europea, va ser una obligació per a que els estats posen en marxa mesures concretes per a reduir el consum de bosses de plàstic. Una cosa que tan quotidianament consumim. Cada europeu es calcula que consumeix aproximadament 180 bosses de plàstic a l'any. Això és una autèntica barbaritat, perquè la majoria no se reciclen, acaben en el fem i després ja sabeu que acaben en la mar, en aquestes immenses illes de plàstic que estan destruint l'equilibri natural. Doncs bé, en 10 anys, segons es va aprovar ahir en el Parlament Europeu, els estats europeus hauran de reduir a un 20%, haurem de dir en un 80% la utilització de bosses de plàstic. Esperem que això se faça veritat, que se posen en marxa aquestes mesures i que aquesta pràctica tan abusiva de consumir i consumir i consumir i destruir natura se vagi reduint. Les bosses de plàstic són un autèntic perill i naturalment la nostra opció és que desapareguin, que de forma gradual això es vagi eliminant. Ja vegeu, dos mesures molt pràctiques, dos qüestions aprovades així en el Parlament que ens influiran d'una forma decisiva i esperem que positiva. Aprovades així en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament.